Isaías 55:9 és un text que em crida l'atenció, perquè us explico. Així com el cel és molt més alt que la terra, diu Déu, els meus camins i els meus pensaments són molt superiors als vostres. Clar, és una afirmació que molta gent dirà, bé, has dit paraula Bíblia, passo. No, aguanta. Imagina't que tot el coneixement de tota la humanitat el poguéssim englobar en un sol lloc i aquí tenim el 100% de tota la ciència, de tot el descobriment, de tots els doctorats del món. Quan pot arribar a controlar, a conèixer una sola persona? El 5%, ja t'asseguro jo que ni a l'1%. És impossible que un ésser humà arribi a dir perquè s'ha demostrat que Déu no existeix. Tampoc podem dir que Déu existeix, entre cometes. M'explico. Amb un 1% que una sola persona pugui arribar a controlar, no pot arribar a afirmar això. Déu és molt superior a tot això. Cal moltíssim coneixement que resta fora del nostre abast per arribar a fer aquest tipus d'afirmacions. No podem excloure científicament ni empíricament l'existència de Déu.